En aquest vídeo resoldrem aquest altre apartat, aquest altre exemple de l'exercici 2. Ens demana que escrivim una equació de la forma ax més 1b igual a c, la solució de la qual sigui x igual a 8. Bé, x igual a 8 compleix totes les condicions de ser equació. De fet, és una equació molt simple, però és una equació. Té dos membres, té dos termes, té una variable, una incògnita, i té grau, en aquest cas igual a 1. Per tant, això és una equació, la més simple possible, però és una equació. Per trobar una equació equivalent, tan sols cal multiplicar-la per algun valor. I aleshores, la idea és que jo tinc aquí ax, per tant, ens inventem el valor més simple, 2, per exemple, no? Si jo multiplico els dos membres per 2, em quedarà 2x igual a 2 per 8, 16. I ara jo necessito que això tingui un b. Ja tinc l'AX, que seria 2x, i el C, que seria 16. Ara necessito un b. Per tant, el sumo a les dues bandes, o li sumo a les dues bandes, el número més simple que se m'acudeixi, en aquest cas, 1. Vosaltres podríeu inventar-vos un altre. Per tant, 2x més 1 serà igual a 16 més 1, 17. D'acord? Aquesta equació també té valor 8, fixa't. Pots comprovar-ho, que té solució 8. 2 per 8 són 16, més 1, 17. Per tant, si tu col·loques aquí el 2, l'1 i el 17, les solucions són equivalents. Sí que és solució. I fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.